moltes gràcies, director, per les teves paraules de benvinguda, d'introducció a l'acte i d'acolliment. Presidenta, benvinguda Maria Rosa Margalef, senyores i senyors, nosaltres abans de res volem expressar la nostra gratitud al museu, ja m'hi referia, per aquest vincle que des de fa temps ens hi uneix. Vull recordar que va ser aquí al museu on vam inaugurar per primera vegada i després va itinerar l'exposició Clàssics i més, que és l'exposició que celebrava la història de l'editorial Barcino i l'obra acadèmica i editorial de Josep Maria de Casacuberta. En altres ocasions també aquesta casa ens ha obert generosament les portes, doncs, en fi, gràcies. Ens sentim en una casa que apreciem i que ens acull sempre amb deferència. Una gratitud també a totes les persones que han intervingut en aquesta edició. En primer lloc, és clar, Maria Rosa Margalef, que, com deia el director del museu, ha fet una obra, una feina titànica, d'una paciència infinita, d'una gran minuciositat, d'una gran exigència. Jo crec que mereix el nostre homenatge, mereix el nostre reconeixement. Permeteu-me més que recordi una persona que tots estimàvem i estimem i sentim l'absència, que és en Joaquim Maluguer. Ell tenia una gran il·lusió en aquest llibre, el va veure editat abans de deixar-nos, ens acompanya avui en el record i en la presència que tots en conservem. Una gratitud a més als professors James Amelang, Toni Simón, Xavier Torres, que han sabut acompanyar-nos també en el que ha estat la construcció d'un llibre, del resultat final de tot aquest treball de Maria Rosa Margalef, que ens sembla excel·lent per tot el que ens aporta, per la importància intrínseca del document conservat. Estem parlant d'un text que realment ens relata la trajectòria i l'experiència d'un barceloní, d'un assaonador barceloní, al llarg d'un període prou llarg, prou extens de temps, i per tant, diguem-ne, on passen fets diversos i molt rellevants, tant des de la perspectiva del país, com deia el director, entre 1550 i 1640, Catalunya viu una gran transformació, Barcelona viu una gran transformació, el sistema de ciutats s'altera, el paper de les ciutats en aquest sistema es modifica, Barcelona adquireix una gran empenta, una gran embranzida, i en tot aquest context hi ha uns conflictes, i en tot aquest context, diguem-ne, hi ha el testimoni de Miquel Parets, que ens en fa un retrat prou minuciós, prou complet per la seva per, en fi, per la dimensió de l'obra ella mateixa i pel temps del qual dona fe, sense que en quedin al marge de les circumstàncies personals, oi? Hi ha aquest moment
tan tràgic, potser el més tràgic dins de l'obra de la perspectiva personal, que és la mort de la segona dona i de tres dels seus fills arran de la pesta de 1651. Aquest tas, quan ell diu: l'endemà que la dita muller mia, la seva segona dona, fou morta, va morir Anna Maria, filla mia, d'edat d'un any. Era una minyona com un àngel, la cara feta de cera. El testimoni mogut, trasbalsat, d'una persona que perd en molt pocs dies quatre de les persones que més estima i que més necessita per trobar un sentit a la pròpia existència. Hi ha, doncs, aquest trajecte personal, i a la visió del trajecte col·lectiu, complex, conflictiu, el director del museu s'hi referia, de tot aquest període. Nosaltres, des de l'editorial Barcino, des de la Fundació Lluís Carulla, diguem-ne, entenem la importància de la responsabilitat de donar continuïtat a una trajectòria que s'inicia, ho recordava quan em referia a l'exposició que es va fer aquí, Clàssics i Més, Josep Maria de Casacuberta, l'any 1924. Per tant, diguem-ne, estem parlant d'una de les editorials amb més història i amb un catàleg més important d'aquest país. D'aquest país i de molts altres. I ens en sentim responsables. De fet, per tant, no ens limitem a administrar aquest catàleg d'una manera prudent o poruga, sinó que, de fet, en aquests moments és prou notori. Hem pres la col·lecció nova de clàssics, hem creat una plataforma que es diu Amics dels Clàssics, als quals s'han vinculat 5.000 persones, interessades a seguir les nostres publicacions i amb les nostres publicacions tot el que succeeix a l'entorn del món dels clàssics. Hem iniciat, com molts de vosaltres ja sabeu, una col·lecció de clàssics catalans traduïda a l'anglès, en col·laboració amb Boydell & Brewer. Hem iniciat una col·lecció de clàssics catalans traduïda a l'alemany, en col·laboració amb Lit Verlag. Estem a punt de començar una col·lecció de clàssics catalans traduïts a l'italià amb Edizioni dell'Orso. Per tant, diguem-ne, som des de la consciència i des del respecte al que és la nostra trajectòria, la nostra història, diguem-ne, ens sentim compromesos a donar-hi encara una nova volada. No? I en això, diguem-ne, coincideixo del tot i, diguem-ne, entomo i faig meu també el que ens reclamava el director del museu, en el sentit que un dels nostres objectius és precisament, diguem-ne, consolidar, reforçar i projectar la col·lecció Baró de Maldà. I en aquests moments, en certa manera, aquest compromís eixamplat ja es va materialitzar amb el volum que vam fer amb l'Ajuntament de Barcelona en aquesta sèrie que dirigeix el professor Albert García Espuche, concretament el de Llengua i Literatura, que vam editar conjuntament i que vam presentar fa ben poc, i amb tot un seguit de volums que estem preparant en aquesta mateixa col·lecció Baró de Maldà, que evidentment el context del 1714 doncs, ens convida a apostar-hi de valent, però diguem-ne, la nostra aposta va molt més enllà del 1714, som conscients de la importància, de la necessitat de tornar a situar aquest període en la seva veritable dimensió. Les meves paraules tenen aquesta justificació i aquest propòsit. En primer lloc, homenatjar les persones que amb el seu esforç tenaç i exigent han fet possible aquesta obra. No em vull deixar de dir també, perquè és just, la dedicació de l'equip de filòlegs de l'editorial Barcino, expressar, com deia, la nostra gratitud al museu, refermar amb convicció, amb fermesa, amb determinació el nostre compromís amb la història i el sentit del que és l'editorial Barcino i també amb el que és aquesta nova col·lecció, bé, aquesta col·lecció relativament nova, però que ara agafa, diguem-ne, nova empenta, nova volada,
amb aquest volum, amb els que el seguiran dins de la continuació d'aquesta obra, però també amb tots aquells que tenim projectats ja a hores d'ara a l'entorn del 1714 i més enllà. Moltes gràcies.